vesprada. Estem? Este es de prueba de sonido, ¿no? Vale. Hola, hola. Sacar-me guapo. Nada. Aquesta hi farem. I això és tot. Aquesta hi farem. Cotxe, casa, neu, semáforo, chica, hola, tonto, policía, montón de cosas, pilar, abre, acera, alza tu cerveza, fiesta pagana, el señor de los gramillos, estació d'autobús, això és flipant, hòstia, flors, Quan vulguis, això és tot. I això és tot. Lo peor es que lo editará y me lo mandará por WhatsApp. Top of the game. From now on, it's never gonna be the same. Everywhere, everyone gather around the world and give thanks for all the world. Everywhere, everyone gather around the world and give thanks for all the world. En ninguna posteritat que no siga la de ser poble. Pot ser el maten, pot ser no se'n riguen, pot ser el delaten. Tot això serà banalitats. El que val és la consciència, i no és res si no és poble. I a tu, a vosaltres, les associacions, a vosaltres, els ells, ens hem escollit, perquè després d'un silenci estricte, canviem de civil.